Un informe judicial encarregat pel Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana conclou que l'ampliació del Port de València requereix una nova declaració d'impacte ambiental. És l'argument que des d'un principi ha posat damunt de la taula la Comissió Ciutat Port, contrària a l'ampliació, que ja ha presentat un recurs demanant la paralització de les obres. Nova pedra en el camí per al projecte d'ampliació del Port de València. Ara és un informe pericial el que sosté que cal fer una declaració sobre l'impacte ambiental diferent de la del 2007. En aquest informe s'avala la nostra posició d'exigir una declaració d'impacte ambiental per a l'ampliació. Hi ha una situació d'obra nova, una obra diferent, una obra en la que es mereixen més recursos naturals de los inicialment avaluats. Este informe, encarregat pel TSJ de la Comunitat Valenciana, un pèrit independent, ha fet que Acció Ecologista Agro hagi sol·licitat la suspensió de les obres. Ara jo crec que ja tenim indicis i qüestions clares en el procediment com que es puga demanar i es puga concedir la paralització. Consideren que una sentència a favor seria clau per tal d'evitar que s'apliqui la nova doctrina del Tribunal Suprem. En funció d'esta nova doctrina, les obres acabades de forma il·legal se legalitzen perquè ja estan fetes. Entonces, l'única manera de que el recurs que s'ha interposat siga satisfet és paralitzar, no n'hi ha una altra. Des de l'autoritat portuària han confirmat a punt que ja han contestat en seu judicial a l'informe pericial, però han declinat fer més valoracions. Des de la Comissió Ciutat Port pensen que la decisió del TSJ sobre si paralitza o no les obres no tardarà a arribar.